l'any des de Brussel·les! Ahir vetres ens preparam un any més per fer arribar als ciutadans de les Illes Balears tots els detalls de les festes de Nadal, però amb un detall diferent. Aquest Nadal i vetres volem que el protagonista siguis tu. Fins al dia 6 de gener teniu temps d'enviar-nos els vostres vídeos. Tots aquells que hi vulgueu participar ho podreu fer enviant un arxiu d'un màxim de 30 segons en format horitzontal al web que apareix en la pantalla. Si vius fora de les illes i vols enviar un missatge als teus familiars o si vols compartir amb els ciutadans balears com passes les festes de Nadal amb els amics o amb els companys de feina, ara és el teu moment. A més, a la pàgina de Facebook El Nadal d'IB3 hi podreu veure tots els vídeos que es vagin enviant al web i en podreu fer el seguiment amb l'etiqueta Coixinet El Nadal d'IB3. No deixeu passar la gran oportunitat de felicitar les festes als vostres familiars o de compartir amb tothom com viviu aquests dies, perquè aquest Nadal tu ets el protagonista, IB3.